s'ha de fer una condemna expressa, inequívoca, de qualsevol episodi de violència i d'agressions greus com les que vam veure ahir, que els agents de la Guàrdia Urbana tenen tot el nostre suport i agraïment per fer una tasca tan ingreta i tan complicada com són aquestes intervencions quotidianes i que ens personarem en defensa d'aquests agents en seu judicial quan això es judicialitzi.